La Conselleria de Justícia està treballant una solució per la model que tancarà en qüestió de setmanes. TV3 ha pogut saber que els plans passen per tancar la presó aquest mateix any i traslladar els interns a la resta de presons de Catalunya i també els funcionaris. Tot això es podria fer perquè, mentre que la model està sobreocupada, els altres centres penitenciaris tenen places lliures. Presons que van, per exemple, des de Can Brianzú, amb un 77% d'ocupació, o Quatre Camins, amb un 79%. I a mesura que les presons s'allunyen de Barcelona, la seva ocupació és inferior. Les que menys ocupació tenen són la de Ponent, a Lleida, amb un 52%, i la de Mas d'Enric, prop de Tarragona, amb un 36%. Ara, la model de Barcelona és una infraestructura en ple barri de l'Eixample, que fa anys que els veïns reclamen per ells. Vagin s'acostumant a veure aquesta maqueta, perquè el debat els propers mesos serà què fer amb cadascuna de les ales ben definides d'aquest edifici, que és molt reconeixible i que té un valor també històric. Doncs bé, ara mateix la capacitat que té aquest centre és de 790 presos, però té 919 interns que aviat deixaran de ser-hi. Com ho aconseguiran? Aquesta és una informació de Guillem Prieto i Fàtima Llambric. Quan el tancament de la model és el tema en qüestió i el risc que els polítics siguin presoners de les seues pròpies paraules, perquè ja hi ha antecedents en aquest sentit. A la Conselleria de Justícia ho tenen present, i estan estudiant que la presó model quedi buida en guany, però asseguren que encara no s'han decidit. Donar una resposta definitiva i, per tant, de prendre una decisió definitiva en les properes setmanes i en cas que la decisió eh, que prenguem eh, vagi en la direcció eh, de tancar la presó model, aquest tancament s'hauria de produir durant l'any 2017. Un dels arguments que més pes sembla que hagi de tenir en aquesta decisió és l'evolució de la població penitenciària, que ja fa anys que va a la baixa, i el fet que als altres centres penitenciaris hi ha més de 2.600 places buides. La model és l'única amb sobreocupació. Hi ha un centenar d'interns més dels que hauria d'haver. Un 80% estan a l'espera de judici, són preventius, i s'hi passaran una mitjana de 48 dies. En una primera fase deixarien d'entrar nous preventius i en una segona fase distribuirien els interns restants a altres presons. La firma del conveni amb l'Ajuntament de Barcelona va despertar les desconfiances dels sindicats. Volen saber què passarà amb la model, i treballen 407 funcionaris i 26 interins. Els treballadors de la presó model són treballadors del Departament de Justícia, com tot el conjunt de treballadors del sistema penitenciari. I, per tant, el que jo haig de dir amb tota claredat és que no perilla en absolut cap lloc de treball tenint en compte que hi ha places lliures en altres centres penitenciaris i que seria molt insòlid que hi hagués una onada inesperada de detinguts que col·lapsés el sistema penitenciari i tenint en compte també que la Conselleria de Justícia no ha aportat arguments per defensar el no al tancament de la presó, la resposta més lògica a l'interrogant que hi ha en esta paret és sí, volen tancar la model al 2017. Fàtima Llambric, TV3, Barcelona.